Continuem a la sisena hora, ens acompanya la Marta Alòs. Marta, bona tarda, benvinguda. Ella és escriptora, bé, és que clar, ja no sé com definir-la, no? Perquè a banda que és una persona que s'agafa una mica tot, ja sabem que s'ha dedicat, jo no sé si puc parlar en passat, però a la política fins ara mateix, no? Era diputada al Parlament de Catalunya. Marta, ara estàvem parlant de la Fundació Arrels, per exemple, per introduir una mica el tema, no? D'aquesta gran tasca que fan a la ciutat de Lleida i de la quantitat de persones que hi ha amb moltíssimes necessitats que ja les administracions no cobreixen, perquè cada vegada són menys les cobertures que donen a aquestes persones i que, per tant, han fet una crida a la societat d'alguna manera perquè intentem col·laborar, intentem ajudar una mica als altres, no? La situació és ben crítica. Sí, no, conec molt bé la feina que fan Arrels de quan era regidora a l'Ajuntament de Lleida, després també com a diputada i com a ciutadana. Tinc molts amics que treballen a Arrels amb una manera desinteressada, voluntariosa, etc. Sempre em pregunto, en una societat com la nostra, què faríem si no hi hagués aquestes associacions i aquests col·lectius, i col·lectius formats per bona gent. I Arrels treballa molt, molt bé per la part més desfavorida de la nostra societat i, per tant, jo crec que tots ens hauríem de conscienciar una mica. Diuen que ve un canvi de cicle, i alguns diuen, sí, aquest canvi de cicle, però bé, sempre serà el mateix. Jo crec que no, res tornarà a ser el mateix. I, per tant, com no canviem la nostra manera de fer global, jo crec que anirem de mal en pitjor. I això vol dir generositat, i al cap i a la fi, una mica el que diu el cristianisme, el proisme, donar-se als altres, i aquesta jo crec que ha de ser la societat present i futur, perquè mentre continuem dient no, és que hem de consumir, el consum és bo, però el consumisme no. I per tant, que tothom visqui millor o que pugui menjar 3 vegades al dia, que no estigui el món tan descompensat, jo crec que Arrels pot fer molt bona feina. Clar, jo quan conec persones, haurien de sortir cada dia els voluntaris aquests, perquè quan veus la seva visió del que ha de ser una societat, que no ha de ser una caritat, és a dir, ha de ser com una mena d'obligació, d'intentar que la societat sigui més justa i d'intentar que aquestes persones que ho estan passant malament per circumstàncies que moltes vegades no són, si han vist abocades, rebin de veritat el suport que necessiten a tots els nivells i sobretot a nivell humà, a nivell econòmic també, però a nivell humà, mirar-los d'igual a igual. I ara anem a la Marta, que és el que m'interessa ara en aquests moments, que la tinc aquí, perquè ja dèiem, i ho definia ella molt bé quan li deia, escolta, per què no vens a la tele i fem una petita entrevista? I diu, de què vols que parlem? De tot i de res? Doncs sí, de tot i de res és el que volem parlar. Perquè d'entrada, és el que deia, jo ja no sé com definia la Marta, no? Perquè, clar, l'he vist sempre treballant en el món de la política i, a més, gairebé era la teva vida, no? Escriure també, la teva família també, moltes altres inquietuds, però, clar, dedicaves 24 hores, com tu molt bé deies, no? I ara què? Bueno, la política no et deixa mai, diguem, et deus a un partit polític i el partit polític en cada moment decideix el que fem la teva persona i ves un compromís, és un compromís voluntari i per tant et diu ara tens aquesta responsabilitat i ara no la tens, però la política no la deixes mai. No, evidentment, no la deixes, fas articles que són totalment, clar, un reflex de les teves idees polítiques i la teva vida. Jo l'altre dia deia, quan et mossegue i t'inoculen la política, costa molt deixar-la, no? I, per tant, aquesta contribució que tu pots fer també des de fora al món de la política és molt important. És molt important distanciar-te una mica, no? De tant en tant, distanciar-te, veure-ho des de fora i dir en què em vaig equivocar, quins van ser els meus encerts i en què ens estem equivocant actualment. I la veritat que mirar-ho des de l'altre costat del mirall t'aporta molt, molt, molt. Per això jo sempre dic que cal una reforma electoral, cal que la gent no s'eternitzi en política, cal llistes obertes, que la gent pugui votar amb aquella persona
que ho treballa, que representa veritablement el territori. I després ha d'haver una limitació de mandat. No pot ser que la gent comenci la seva vida laboral en política i se jubili en política. Això no té unes conseqüències positives. No, ja estem veient que no, en molts casos. Marta, m'ha agradat això que deies, que potser és un moment ara de llegir, de llegir el que has fet, el que has deixat de fer, o no només el que has fet tu, sinó el que has vist al teu voltant, etc. I quina és la lectura que estàs fent? Quina és la reflexió que una mica, no que et treu el son, però la que vas fent així a estones que et dona per pensar? Bé, la meva reflexió té parts positives i parts negatives. Jo crec que no podem continuar com diguem... L'altre dia llegia que arrel de tot el que està passant actualment, aquests casos de presumpta corrupció, etc., vaig llegir, no sé si va ser una entrevista que li feien amb algú o amb alguna contra, llegia, possiblement ara s'acaba l'etapa de la transició i pot començar una veritable democràcia. Per tant, això mereix una reflexió no només, per tant, dels polítics que estan a primera fila, sinó també de la societat. Allò, mirar-nos una mica al melic i pensar que nosaltres no estem fent les coses bé. Quan diem els polítics són un reflex de la societat, una frase típica, tòpica, és així. És així. I si ens comparem amb altres països, Dinamarca, Noruega, etc., veiem que ens queda molt camí per fer. I després la diferència també brutal que hi ha entre... Nosaltres tenim un avantatge amb la llengua catalana, que és la diferència entre el verb ser i el verb estar. I per tant, allò de dir estem en democràcia, però som veritablement demòcrates, i aquesta és una reflexió que hauríem de fer a nivell global per canviar les coses. Clar, ara treus un tema que jo també pensava introduir-lo en algun moment, com és... Tu deies la presumpta corrupció, jo parlaria de corrupció perquè hi ha molts casos que les persones han estat condenades, per tant hi ha corrupció entre els polítics, no? Però clar, no hem fet també tots una mica la vista grossa, perquè sí que ara surten alguns dels casos i tal, però això no és una cosa nova, no és una cosa d'avui, és a dir, és una cosa, un no es torna corrupte en un dia, ni en un any, no? Per tant, ni pot guanyar suposadament 22 milions d'euros ha de ser molt temps, no? Per tant, no hem anat fent una mica la vista grossa en tot? A veure, de fet, quan hi ha etapes de crisi, tot surt a la llum. Diguem, quan és el temps de vaques grasses, doncs aleshores sembla que tot va bé, no? De dir, sí que passa això, però tots vivim bé i, per tant, ja entra dins del mateix sac. Dic també perquè comparaves amb altres societats que són molt més estrictes amb aquestes coses. Sí, però també hi ha un tant percent de corrupció. Però hi ha un tema. I vaig a l'anècdota, i hi ha gent que em dirà, bé, això és fer demagògia, és fer populisme, però serveix l'anècdota per moltes coses, no? Qui en un moment determinat no ha fet alguna cosa malament? I m'explicaré. Qui en un moment determinat no ha demanat una factura sensible? Sí, clar. Sí. Jo crec que serien ben pocs els que poguessin dir mai. Sí, jo t'explicaré una anècdota molt curiosa. Molt curiosa i molt casolana, allò de molt d'anar per casa, però que representa una mica, diguem, el que passa al nostre país. Jo fa 2 anys, i és una anècdota molt casolana, jo fa 2 anys em va espatllar la rentadora. Vaig estar una setmana esperant i al final em va venir el tècnic a casa meva. Va trucar a la porta de casa meva i quan va obrir la porta em va reconèixer. Home, vinc a arreglar la rentadora. Bon dia, passi, diu, oh, vostè és la diputada Marta Alòs, no? Sí, sóc jo. Ui, política, tots uns corruptes. I seguidament va dir, on és la rentadora? Va entrar a la cuina i va estar tota l'estona que arreglava la rentadora parlant d'aquest tema. Tots els polítics són uns corruptes, jo conec aquest, persones molt honrades que jo conec, etc. Quan va acabar, jo em vaig aguantar una mica, vaig pensar que l'arregli i marxi, no? Doncs quan va acabar, diu, ja està la rentadora. Quan li dic, faci'm la factura, diu, escolti'm, amb això de la renda vaig molt malament. Diu, li faré sensible, diu, amb negre, així.
Dic, escolti, perdoni. Vostè fa mitja hora que està insultant el món de la política en tota la seva globalitat i ara vostè em vol fer una factura sensiva? Doncs miri, no. I faci-s'ho mirar, Bé, aquesta anècdota, que només és una anècdota, dona una mica la mida, la vara de mesura... No, és que l'ocasió fa el lladre, per tant, doncs... Clar, aleshores, coses que no passen a altres països, nosaltres com ho tenim... Bé, és normal, no? Possiblement, doncs, comprar un habitatge fins fa poc, tothom sap que alguna gent donava una part, diguem, amb B, amb negre, no? I fins i tot això... Alguna gent no, era una pràctica molt habitual. Era una pràctica, no? Per tant, tot això hem de fer una revisió. Estigmatitzar només a la classe política és injust, perquè estigmatitza la política en la seva totalitat. I la política ha d'existir. No, això està clar, no es pot estigmatitzar, però sí que els polítics tenen una responsabilitat que està per sobre, crec jo, que la de les persones de peu, que tenim una responsabilitat menor amb les coses que fem. Per tant, hi ha algunes coses que s'han d'esmenar, s'ha de fer una llei de transparència, s'ha de fer una llei de la informació, perquè no hi hagi opacitat, ha d'haver una llei electoral perquè la gent tingui, a banda de la política, un recurs laboral, perquè hi ha la tragèdia d'una persona que quan deixa de dedicar-se a la política no té al darrere un coixí, una xarxa que pugui tornar a la seva vida laboral com hauria de ser. Per tant, són coses que s'han de rectificar. I no només els polítics, sindicats, associacions, etc. La política de les subvencions s'hauria d'acabar d'alguna manera, s'haurien d'establir molt més convenis que no pas subvencions. Allò de la menjadora s'hauria d'acabar. Per tant, ha d'haver una revisió general si podem arribar a bon port, perquè quan la crisi s'acabi, que no tornem a caure en els mateixos paranys. Marta, et veig molt lluitadora, com sempre. Es pot lluitar també des de la societat civil. De fet, hem vist amb tots els moviments socials com hi ha quantitat de gent que des de fora de la política i absolutament al marge estan lluitant perquè aquesta societat tiri endavant, sigui més justa i vagi millor en definitiva. Però clar, jo no sé si t'hi veig a tu ara... Clar, una persona tan vinculada, com saben, regidora, diputada... Com et veus ara? Et queden moltes ganes de fer coses, amb moltes ganes de coses, t'has quedat amb ganes de fer alguna de les coses o dius ja les faré, ja tindré l'oportunitat? Quina és la sensació? Volem entrar dins de la Marta una mica. Bé, jo vaig ser 12 anys regidora a l'Ajuntament de Lleida, després ho vaig deixar durant la temporada i el partit em demana que sigui diputada, no? Per tant, jo no tanco cap porta. Jo he vist la política, m'agrada la política de ciutat, m'agrada el municipalisme i m'agrada la política en general. Per tant, jo no tanco absolutament cap porta, però òbviament et veus amb un partit, el partit et diu ara toca descansar una temporada i jo compleixo com bona soldat, es podria dir, no? Però la meva manera de contribuir al país, a la llibertat del país, no és només participant en coses, per exemple, d'Òmnium, que fa molts anys que soc sòcia, sinó que també passa per aquesta implicació política. Per tant, que ningú s'espanti, que ningú s'espanti, que jo no... Estàs en pausa, només, eh? Sí. És que ho estem... A veure, és el que et dic, no? Quan la política t'agafa és molt difícil que t'arribi a deixar si no és en un moment determinat d'una certa edat, etc. Home, coneixem molts casos també de persones que ho han deixat. El teu company d'escriptures, per exemple, Francesc Paner, de la Malmelic, que escrivien mà, això ja fa molts anys. Fa molts anys, però se'n recorda absolutament tothom. M'ha sorprès molt que gent encara diu, jo tinc el llibre de la Malmelic. Jo també el tinc. I me'n llegeixo. I fins i tot hem anat allò, vas a cases de gent que coneixes i treuen aquell llibre. No te'n treuen d'altres, eh? Hi ha la coincidència que treuen, a mi em treuen molt la Malmelic i em treuen cartes a la meva mare. Molta gent que em diu cartes a la meva mare, no? I això pensa que gairebé és tan satisfactori com la política. Perquè cartes a la teva mare, jo crec que és un llibre que és tan emotiu i que crec que tanta gent s'hi pot sentir identificada, no? Amb la pèrdua, amb aquest sentiment de comunicar-te amb una persona que tens
tan lligam, tan amor, no? Sí, cartes a la meva mare, de fet, eren cartes de dol, no? I per tant, com tothom té una tragèdia que explicar, doncs la gent, molta gent es va veure representada en aquell llibre, no només perquè havia perdut a la seva mare, sinó perquè havia perdut algun ésser estimat, no? I la veritat és que va ser un llibre que, sense pensar-hi, perquè jo crec que era un llibre que ja estava escrit, només calia agafar... Però et vas despullar també davant de la gent, no? Estava escrit per tu, o sigui, el teu sentiment ja hi era, no? Però és despullar-te... Sí, va haver un crític literari, no va ser un crític literari, va ser un escriptor molt amic, en Vicenç Villatoro, que em va dir: t'has despullat tant en aquest llibre que t'has tret la cuirassa, t'has desprotegit, i a partir d'ara has estat tan sincera que qui et vulgui fer mal te'n podrà fer molt fàcilment només llegint aquest llibre. Em va fer reflexionar. Clar, és que a més tots tenim aquesta part més vulnerable, que és aquest sentiment de quan tens una tragèdia, en aquest cas, o que no és el moment encara que et falti una persona. De tota manera, escolta, vaig conèixer el teu pare i veia Torbellino, eh? No m'estranya que tu hagis sortit així, perquè, escolta, aquest senyor... Els salós són molt... És una passada, eh? La vitalitat que té, l'enteresa que té i la lucidesa que té mentalment. I és del Barça, és importantíssim, això, eh? Molt bé, fantàstic. Escolta, que ja ens estem desviant una miqueta, Marta. Ara, jo suposo que també tens més temps ara per escriure. També has tornat a la universitat, per cert, no? Sí, he tornat a la meva feina, òbviament. És el que deia, és molt bo que tothom tingui una xarxa on agafar-se. Clar, diguéssim, la universitat, que vas deixar una mica de costat, era també el teu, diguéssim, el que dius, la teva xarxa, el teu punt de trobada una mica, de retrobada, de dir, doncs mira... La gent que es dedica a la política pot quedar molt desprotegida quan deixa la política. I, per tant, és molt bo que la gent tingui al darrere una feina en el mercat laboral, perquè si no quedes molt agafat pel mateix partit polític, i aleshores es veuen casos molt dramàtics de gent que es volen eternitzar la política perquè no tenen res més al darrere. I, per tant, tenir això al darrere una feina et dona seguretat i principalment et dona llibertat. Poder dir en algun cas... Poder decidir, continuo... lliurement de dir, doncs ara no. Ara sóc jo la que dic no, perquè vull descansar, vull fer altres coses. És que jo suposo que tothom ho sap, però moltes vegades dins dels partits polítics s'ha d'aguantar molt, perquè tampoc, clar, no és una bassa d'oli, això, eh? Diuen que és on hi ha els majors enemics, no sé si és així, jo no he estat mai en un partit polític, no? Quan vaig entrar a militar a Convergència Democràtica de Catalunya, doncs que al cap de res ja vaig entrar de regidora, em van dir, mira Marta, jo aleshores tenia 33 anys, i em van dir, mira Marta, hi ha adversaris, enemics i companys de partit. I certament és així. Els partits polítics també han d'obrir-se, no poden continuar sent oligarquies. No pot ser que hi hagi llistes tancades, que si obeeixes al de torn, o si estàs dins del grup d'amistats del de torn, doncs estàs en una llista i si no, no ho estàs. No podem dependre d'això. La gent ha de tenir uns valors per ells mateixos. I això d'estar depenent de la persona que en aquell moment pot ser el president o pot ser el responsable polític d'aquell partit, doncs aleshores no hi ha llibertat, i això també ha de canviar. I ho veiem a tots els partits polítics, des del petit fins al més gran. I està clar que el canviar això sempre va en benefici dels ciutadans, perquè en definitiva són els que tindran més opció a triar. Tenim un vídeo, clar, tenim a la Marta protagonitzant un vídeo, Callejeros Viajeros, el veiem tot seguit. Hola, soc Marta Alòs, soc diputada al Parlament per Convergència i Unió, soc de Lleida i aquesta és la meva segona legislatura. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento su una vecchia terrazza. Aquests són els baixos de la paeria de l'Ajuntament de Lleida i guarden tota la història de la ciutat. Pensa que aquí s'han trobat excavacions romanes, doncs hi ha tota la història, no?
ma si schierisse la voce e ricomincia il canto. Te voglio appena... Ara us vull ensenyar la meva caixa personal intransferible i l'ànima de la caixa. Ma tanto, tanto bene sai. Aquesta és la Mariquita Pérez. És una nina que als anys 50 i als anys 40 regalaven a les nenes No, pobres. treu-te. Bé, doncs aquí veiem a la Marta fent una ruta per la ciutat de Lleida, amb aquest vídeo que tots els diputats, cadascú dels diputats va fer una mica a la seva manera, sí? Vas triar tu... Sí, vaig triar la paeria perquè, clar, és que la paeria és la casa de tots, no? I és tan mac, és tan bonic, la paeria de la nostra ciutat, és maquíssima. Jo convidaria a la gent que l'anés a visitar contínuament, no? Perquè ara sortia la Morra, que és on posaven els condenats a mort, i hi ha els grafitis, és preciós. I a més ara, amb aquesta música que vaig triar, que és la Caruso de Lucio Dalla, bé, jo crec que quan t'estimes la teva ciutat és fantàstic, no? Veureu ara que estic... Bueno, i l'amor que jo tinc a les pedres, que és... Clar, jo et volia preguntar si el bolso que portaves pesava molt, perquè no sé si vas recollint pedres sempre o només a llocs molt puntuals. Sí, jo quan viatjo, bé, agafo una pedra dels llocs on visito, no? A cada lloc, trio una pedra. I hi ha gent que es pensa que jo col·lecciono pedres i m'emporto, i dic, no, són les pedres que cullo. I de fet, el llibre que estic escrivint ara parla de les pedres que he anat collint com un viatge a través del temps i dels meus viatges. Molt bé. Sembla que se'ns estava colant una mica l'explicació que tu donaves de les pedres i feies doblada, Escolta, això encara no ho havíem fet mai. Fantàstic. Les pedres també et porten alguna mena de vibració positiva? Perquè, escolta, jo no sé si tens algun pacte o tens molt bon esteticient o no sé com tu fas, però aquí on la veuen ets àvia? Soc àvia, sí. Soc àvia de la Maria, que té 6 mesos, i és preciosa. És preciosa, sí, som àvids. El meu marit i jo som àvis. Carai. Doncs no, fantàstic, perquè ho portes la mar de bé, ningú diria. Jo suposo que quan et veuen amb la bebè, amb la Maria, es deuen pensar que és la teva filla, no? Sí, algun cas hi ha hagut, però vaja, ho desmenteixo rotundament perquè estem molt contents de ser avis tan joves, la veritat és que sí, és tota una experiència. Va ser una experiència molt gratificant ser pares molt joves, en plena adolescència, i és gratificant ser avis tan joves, sí, és molt maco, la veritat. Clar, això també diu molt de tu que se suposa, clar, no se suposa, és evident que vas haver d'agafar responsabilitats molt aviat, molt d'hora. Jo suposo que això també, el fet de ser responsable, ja de molt jove, doncs t'ha curtit molt i t'ha ensenyat una disciplina, unes situacions que molts joves no han viscut, òbviament, no? Sí, va ser una joventut, doncs bé, al ser mare recent complert els 18 anys, els dos teníem 18 anys i per tant vam ser pares molt joves, doncs bé, sisplau, per força, t'obliga a agafar un altre rol que els amics no tenien, no? Per tant, el nostre fill va participar de totes les aventures que nosaltres vam viure en plena adolescència, no? I ell, el nostre fill, el Jordi, recorda coses que altres nens no han viscut amb pares que ja tenen plena maduresa, perquè ara la gent és pare i mare molt més grans. No va ser normal allò, hagués pogut estroncar tota una joventut i en canvi va ser una etapa molt bonica que hem anat continuant fins al dia d'avui. Perquè, escolta, ja m'explicaràs des dels 18 anys, una mica abans, com es manté una relació fins avui, que han passat ja, no sé, quants, 40 anys, 34 anys. No, de fet, jo sempre dic que això de l'amor és una loteria, no? Bé, no pots dir... Com sumo jo, mare de Déu. No pots dir segurament l'any que ve anirà igual o com va ser, no? És allò... Ara han fet una pel·lícula que es diu Amor, jo no l'he anat a veure, però me la va recomanar en Josep Varela, un bon amic, senador, etcètera, tothom el coneix, i una persona magnífica, i em va dir, vés-la a veure, no? És una història d'amor increïble. Arribar a la maduresa i a la bellesa amb la mateixa persona, arriba un moment que no
que forma part del teu cos, no? I per tant portes aquella persona sempre enganxada i és una relació d'amistat, ho comparteixes absolutament tot. És molt maco quan resulta d'aquesta manera tan positiva, no? I tant. Però vaja, I també continuo dient que és suposo una loteria. que no és que resulti i sigui una loteria, jo suposo que també tots dos hi heu fet molt perquè sigui així, no? Sí, però jo crec que ha d'haver aquella alquímia, aquella connexió, aquella alquímia. Jo sempre dic que el dia que desapareix, quan veus a la persona que estimes, que desapareix aquell neguit a l'estómac, sabeu aquell buit que agafa l'estómac quan la veus als principis? Encara tens el neguit aquest? Sí, sí, sí. Tots els anys que jo he estat diputada, quan tornava a casa i quan tancaves la porta deies, i si ho deixes? Val la pena això. La política val la pena, però perds molt d'hores en família. I això també la gent que no ha estat mai en política ho hauria de valorar. Per això és tan important que la gent pugui passar per la política, perquè veuria els pros i contres també de dedicar-se a aquest noble art, aquest ofici, diguem-ne. Escolta, tu vas escriure, i ara faig un canvi ràpid perquè ens queda molt poc temps, però vas escriure un llibre que diu El dia que jo oblidi el meu nom. El dia que vaig oblidar el meu nom. Fa por algun dia, clar, òbviament, va sobre l'Alzheimer, no? Sobre la malaltia de l'Alzheimer. Et fa por, o sigui, oblidar, i ara vaig a dir una tonteria, o de vegades hem d'oblidar moltes coses per tirar endavant, però no és el cas, no? Et fa por? És un tema d'aquestos que dius, ostres, la malaltia de l'Alzheimer jo crec que és una de les malalties més terribles. Jo quan vaig escriure aquesta novel·la, que la protagonista és una dona de 53-54 anys, és una mena de trilogia d'amor que passa entre Barcelona i París, doncs, clar, pensava, has de mirar molt el que parles de la malaltia. Aleshores vaig anar a Medicina, vaig agafar molts llibres sobre l'Alzheimer, però no hi havia cap novel·la aleshores sobre aquesta malaltia, no? I vaig llegir moltíssim, és una malaltia terrible i vaig haver de parlar molt amb pagès editors perquè me poguessin respectar el títol que jo li volia posar a la novel·la perquè sembla que aquest títol no beneia, no? El dia que vaig oblidar el meu nom. Però és que és així, arriba aquesta malaltia a oblidar, tu et mires al mirall i no et reconeixes, no? I després, arrel d'aquest llibre, vaig estar donant xerrades a metges, a infermeres, i moltes d'aquestes persones, que eren professionals de la salut, em van dir, quan vam llegir aquest títol d'aquest llibre, el vam comprar, perquè sabíem que al darrere hi havia la malaltia de l'Alzheimer. I, de fet, moltes persones estan molt agraïdes a les xerrades que vas donar tu, de la manera que vas apropar aquest tema, aquest tema que és tan punyent per les famílies que ho pateixen realment. Sí, perquè la persona que pateix l'Alzheimer és una persona feliç, perquè és una regressió, i per tant és feliç, pateix al començament però després ja no. Però les persones que cuiden, això, o sigui, l'acompanyant al malalt, que és la dona, el marit, els fills, etc., ho passen molt malament veient aquesta desmemòria de la persona que pateix aquesta malaltia. Molt bé, doncs hem de deixar-ho aquí. Volíem portar-te una Mariquita Pérez, però no n'hem trobat cap, com la que ha tret de la caixa, la Marta. Que, de fet, escolta, lo del Museu de la Joguina, què en farem? Bueno, el Museu de la Joguina jo hi vaig lluitar molt quan estava de regidora a l'Ajuntament. Era un bon projecte de ciutat que jo crec que hagués dinamitzat una part del carrer Major, que a mi em fa molta tristor de veure l'àrea amb botigues tancades, etc. I bé, és un projecte que jo segueixo defensant per a dinamitzar la ciutat. Li haurem de dir al paient cap a Àngel Ros que hi pensi. Molt bé, doncs això sempre alegra la vida, la Joguina, a grans i a petits. Escolta, creus que arribarem a superar aquesta crisi? Així molt ràpidament, ja sé que la pregunta, fer-la així tan ràpida i contestar en un minut és molt difícil, però si més no, el dia 16 de març no sé si arribaran amb alguna mena d'acord concret, presa de decisions per sortir d'aquesta crisi o no.
però tu què n'opines? Creus que... A veure, jo el que opino és que... Ja has dit abans que mai les coses tornaran a ser com eren? No, jo opino que aquesta crisi va molt bé per algunes parts de la nostra societat. O sigui, està fent a una part de la societat cada vegada més pobra i a una part de la societat cada vegada més rica, no? I per tant hi veig interessos creats al darrere d'aquesta crisi, no? Allò, si llegim els diaris d'economia, etc., veiem molts interessos creats. Però el que em preocupa és quan passi aquesta crisi, que jo crec que durarà bastant, quants morts deixarà pel camí, no? Innocents, sobretot, eh? Sí, sempre, sempre. Normalment els morts sempre són innocents. Clar, són les persones que menys tenen a veure i que menys han buscat aquesta situació. I després la crisi està sent aprofitada per moltes empreses, La reforma laboral, si tenia aquella mica d'esperit, que jo ho dubto, per arranjar certes coses, ha servit per treure la gent al carrer, etc. I per tant, jo el que demanaria, sisplau, que la gent que ens governa fugi una mica de la mediocritat, elevi el discurs, hi hagi un plus d'honestedat, perquè és que si no ens carregarem la classe mitja d'aquest país. És que està clar que si no mirem per les persones, és el que dius, per la classe mitja i per la que està per sota, doncs no farem res, no tirarem endavant, si permetem que passi el que està passant, algunes empreses que tanquen, se'n van a un altre lloc, deixen 200 i pico persones de 50 anys al carrer, això, clar, és penós, Sí. Marta Alòs, de veritat que ha estat un plaer, que ens agradaria que un altre dia ens tornis a acompanyar, perquè no ens ha donat temps de preguntar-te ni el mínim del que et volíem preguntar, però de veritat que ha estat un plaer comptar amb tu, com sempre, i amb la teva rialla. Doncs fins aquí la 6a hora d'avui, us esperem demà mateix a la mateixa hora, a les 3:30 del migdia. Fins demà, adéu-siau.